El pròxim divendres 15 de desembre tindreu en els quioscs i llibreries l'edició especial de la revista El Nostre Nadal 2023, un magnífic extra que a través de 94 pàgines plenes de reportatges, col·laboracions i anàlisis periodístics informen de totes les tradicions i informació del Nadal a les nostres comarques. Per només 3 euros, tota la informació del Nostre Nadal. I recorda, aquest any tens la Carta de Reis, oferida pel Centre Comercial Alzamora amb una nova imatge, més màgica que mai. El nostre ciutat, perquè creiem en el que és nostre. Autocares Farley, servicio discrecional, bodas, equipos deportivos, grupos, escolar, excursiones, desplazamientos en general. Felices fiestas desde Autocares Farley. Infórmate en el 673-95-4503. Autocares Farley. Tú pones el destino, nosotros te llevamos. Transformados del plástico Hopi SL. Garrafas de combustible de 5 y 10 litros. Pelotas para parques infantiles. Volardos. Fabricamos tus ideas en plástico y ahora también cuidamos de tu salud. Enfriadores ergonómicos. Frioterapia. Estamos en Pintor Sorolla 20 en Onil. Felices fiestas de moros y cristianos. 90 anys en els que hem arribat a ser part de la teua vida perquè ens has donat la teua confiança. Cuidant de més de 65.000 mutualistes que són part de nosaltres, perquè ells són Mutua Levante. Mutua Levante et desitja un feliç 2024. Segurmet, empresa autorizada por la Generalitat Valenciana para la instalación y mantenimiento de sistemas de protección contra incendio. Contamos con una amplia variedad en cuanto a sistemas de detección y extinción de incendio, realizando todos los trabajos cumpliendo la normativa vigente y los estándares de calidad bajo la norma ISO 9001/2015. Nos encontramos en calle Alcoy 38 de Onil. Siéntete seguro con Segurmet. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida, Santa Pola Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca, otra forma de disfrutar el mar. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa. Però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Prodescon Rotomoldeo, la tecnología del rotomoldeo a su servicio. En Prodescon llevamos más de 25 años dedicándonos a la fabricación de piezas y productos plásticos a medida para otras empresas. Contamos con unas instalaciones de 6.000 metros cuadrados. Trabajamos para los principales sectores de la industria. Son muchos los clientes de renombre que nos avalan. Su producto desde Alicante al resto de España y Europa en el menor tiempo posible. Prodescon Rotomoldeo, la tecnología del rotomoldeo a su servicio. Amb l'arribada d'un any nou també arriben ses majestats, Melcior, Gaspar i Baltasar, per a veure què és el que volen els xiquets aquest Nadal.
És per això que ens hem desplaçat fins a Muro d'Alcoi per a veure el dia de la Boneta i parlar amb diversos xiquets per a veure què és el que venen a contar-nos que han demanat per a Reixos enguany. Xiquets i xiquetes, poseu atenció. Seguint els consells i les instruccions que m'han donat els majestats, vos comunico a tots que els Reis Mags de l'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar, estan a punt d'arribar. Atravessant rius, serres i valls, fins la Marià van arribar, en el seu campament en la penya del Fla ben instal·lat. Venen entusiasmats, prepareu les cartes, i els somnis, les burretes els portaran. Els que ja estan prop d'ací i venen ben carregats, si voleu saber què porten, mireu els sentiments. Porten l'alegria que esperes, els anells que tens guardats, tot allò que tant desitges i que voldries donar. El dia 5 de gener, a poqueta nit, arribaran ací. Recordeu-se de dir el tirorí, tirorí, a qualsevol paje, que es trobeu de nit. Thank you.
veure, compteu bé, com s'anomeneu? David i Marta. Molts anys teniu? Jo 7 i ella 5. Què heu demanat per a Reixos? Jo m'he demanat un xaleco portabales. I tu? Si voleu saber què porten, mireu-ho i sentimentes. Porten l'alegria que esperes. Un slime i un tamagotxi. Vos heu portat bé? Creieu que us ho portaran? Jo crec que sí. I jo pa mi. Ara, estos dies, toca esperar i gaudir amb la família i ja després veure si ens ho porten. Sí. Sí. Hola, com et diuen? Juan. Molts anys tens? 10. Què has demanat per a Reis? Cotxes. T'has portat bé? Sí. Aleshores, creus que et portaran el que has demanat? Sí. Has demanat alguna coseta per algú de la família? La voluntat. Bé, doncs ara queda esperar uns dies i veure si ens porten el que hem demanat. Sí. Com us diuen? Jordi. Dario. José. Molts anys teniu? 12. 12? Què heu demanat per a Reis enguany? Pues jo m'he demanat camisetes del València, perquè sóc del València, juguets i la voluntat. Jo una Play 5 i roba, no sé, de Atlètic de Madrid. Jo he demanat un patinet, roba de València perquè també sou de València i la voluntat. Però així la qüestió és, us heu portat bé? Perquè jo veig que heu demanat... Oh, genial, genial, genial. Més o menys, més o menys. De meravella. Bueno, doncs veurem si els Reis duen el que heu demanat. Ara queda gaudir uns dies amb la família. Sí, de veritat, ara ja sols queden els Reixos i ja després al col·le. Teniu algun pla per a aquests dies? Sí, demà me'n vaig anar a veure el València, que esperem que guanyi, i després ja en la família, fins al dia que tinguem col·le. Bé, doncs us deixo que ve la carrossa per a que pugeu i els digueu els vostres desitjos. Gràcies. Una vegada els xiquets han expressat els seus desitjos al Patge Reial, la desfilada del Dia de la Burreta dona la seva finalització ací, a la plaça del Magem, on ens heu pogut mostrar tot el que ha pogut viure ací a la localitat, ací a TVA. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. TVA pone a su disposición todos los medios técnicos y humanos para hacer que tu negocio crezca. Solo hace falta que tengas la idea. Del resto nos encargamos nosotros. Llega a más personas con la mejor plataforma para promocionarte en nuestra zona. Líderes de audiencia en la comarca. Menciones publicitarias, microespacios, patrocinio de programas, fiestas. Anúnciate con nosotros. Un any més, el més gran espectacle del món obri les seues portes. Tiri City, l'Agüelo, el Sereno i Tereseta t'esperen a partir del 23 de desembre fins al 5 de gener amb les seues representacions. Més informació i entrades a ticketalcoi.com. El Belén de Tiri City, el més gran espectacle.
El Consorcio de Residuos CREA os desea unas felices fiestas. Moldura Samper, especialistas en todo tipo de trabajos en mármol, granito y piedra natural. Nos adaptamos a su proyecto. Pedidos totalmente personalizados. Moldura Samper les desea felices fiestas. En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer.